La Fira del Vi, el Mercat Medieval de Queretes d'enguany, ha deixat els premis als millors vins de la Fira i de la IGP més repartits que mai. La deliberació del jurat se va conèixer minuts després de la inauguració de la Fira i el nomenament de Yolanda Sevilla com a ambaixadora de la Fira del Vi de Queretes 2025. En la categoria a millor vi blanc jove, els premis de la IGP i de la Fira del Vi van anar a parar al Crial Lledó Matarranya de Bodegas Crial de Lledó. El Crial Lledó és el vi millor de la IGP i el millor vi de la Fira. És un reconeixement que és molt buscat perquè al final és un esforç de tot l'any i la veritat és que ens dona molta satisfacció de cara a la bodega per a poder continuar fent les coses com les estem fent fins ara o millor si és possible. Hi ha moltes bodegues que estem fent la feina molt ben feta i és una disputa bastant renyida poder estar allí tots els anys. Entonces, està bé que hi hagi este pic entre les bodegues sano, perquè així tots ens esforcem més de cara a que fem productes de més qualitat i que el consumidor sempre se'n surti beneficiat. Exactament el mateix va ocórrer en el millor vi rosat, perquè tant el premi de la IGP com el de la Fira del Vi van recaure a Entre dos Aguas, de Taverner Amador de Nonàs. També a Nonàs van anar a parar els premis al millor vi negre criança de la IGP i de la Fira, en aquesta ocasió per al Pedra Seca del celler Pedravolta. Sempre està bé que et faci un reconeixement a la feina, perquè al final que et donin un premi és un reconeixement a la feina feta cada any. Ens han reconegut dos voltes el mateix vi, per nosaltres és el vi que més mimo treballem. Vull dir, és un vi que està un any en ampolla després d'haver estat passat per 18 mesos de barrica de roure francès, està seleccionat en caixa de 13 quilos, triem el millor raïm, i és un vi que nosaltres vam començar a buscar una qualitat molt alta i que al final la gent ho ha acceptat. Les altres 4 distincions van recaure en 4 cases diferents, en un any en què els premis han estat més repartits que mai i que ha estat marcat per la ferma aposta que ha fet el sector vitivinícola del territori per a crear una denominació d'origen protegida pròpia.